candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya, presentem els nostres eixos sobre el patrimoni natural. Tenim un programa potent en aquest aspecte. Avui volem destacar, sobretot, estant en aquesta ubicació, a les comportes de la Mitjana, on creiem que queda molta feina per fer. Nosaltres volem construir un nou eix verd que complementi els trossos que s'han anat generant durant aquests anys de camins naturals del riu, però que no estan del tot connectats. És possible fer la connexió des de la Mitjana fins a Montoliu, passant pels patamolls de Montoliu, els aiguamolls de Rufea, i àrees molt importants de patrimoni natural de la nostra ciutat i de l'entorn. En aquest moment aquestes àrees, primera, no estan comunicades per camins naturals, sinó que s'ha de passar per la carretera. Per tant, pensem que es pot comunicar en camins naturals. Per fer-ho hi ha d'haver una col·laboració amb gent que viu a l'horta, que té el seu terreny privat, però que estem convençuts que es poden arribar a acords, que poden tenir el nom de custòdia del territori, que és una figura que nosaltres volem implantar no només pel tema dels camins, sinó també per la gestió de l'horta, i sabem que hi ha voluntat per gent que viu a l'horta per fer-ho, no? Per tant, per una banda, fer aquestes connexions i sobretot la senyalització. Segurament moltes persones que ens puguin escoltar s'hauran perdut anant als patamolls de Montoliu o intentant arribar als aiguamolls de Rufea. Per tant, és important apostar per aquest eix verd a nivell, primer, com a identitat de la nostra ciutat i també, evidentment, com a turisme d'identitat, oferir aquesta vessant de patrimoni natural que tenim. Per altra banda, volem destacar que aquest any s'ha treballat l'any del riu Segre. Nosaltres recolzem totalment les propostes de l'entitat que es va muntar de Lleida Ambiental, on se demana un increment de cabal. L'increment de cabal és possible i faria que tota la regeneració del riu, en la seva qualitat d'aigua i en la seva qualitat natural, millorés i poguéssim gaudir-ne d'una manera totalment diferent a la que tenim ara. I també ho lliguem amb l'horta, perquè evidentment això té una relació directa, el patrimoni natural i econòmic, amb l'horta, i aquí volem denunciar que hi ha hagut un abandonament d'aquest espai per part de la majoria absoluta del senyor Ros, igual que s'ha fet amb les bases del Picat o amb el Museu Morera, amb altres aspectes que s'han abandonat. L'horta necessita un pla director, no podem estar patint per si vindrà una variant que farà una nova cicatriu per l'horta. No sabem quines activitats s'hi poden fer o no, i nosaltres sí que apostem per fer activitats complementàries a l'agrària. Si en aquest moment no dona prou per mantenir la vida a l'horta, es pot complementar amb activitats tipus turisme rural, patrimoni natural, com el que acabem de dir dels camins, etc. Aquest pla director per nosaltres serà una prioritat en el moment de començar el proper mandat. I dins d'aquestes propostes de l'horta creiem que abans de tenir el pla director, que ha de ser un element i una eina consensuada i molt treballada, sí que ja hi poden haver eines o projectes que es puguin dur a terme amb immediatesa, com podria ser la creació d'una marca dels productes de l'horta, per tal d'afavorir, en primer lloc, l'activitat econòmica de totes les persones que es dediquen a aquesta activitat i al mateix temps per posicionar-nos en un mercat agrari, que tenim un mercat central molt abandonat per lo que és la part de productors i necessita un impuls econòmic per evitar que aquesta crisi econòmica no només se pugui solucionar en grans projectes al Parc Científic i Tecnològic, sinó també directament des de la terra al mercat central. L'escala. Anem a fer una volteta per l'horta. Així anem tots iguals.